dibuix sempre l'he utilitzat, sempre és part del meu treball. Penso que el dibuix té una cosa molt interessant, que és com molt primari, és molt senzill, i en aquest sentit m'agrada molt com aquesta idea que és molt directe i també és molt barat, és molt fàcil de fer, i d'alguna manera és també com una forma molt ecològica en el sentit global, que és fàcil de fer, ho pot fer gairebé tothom i també és molt fàcil de transmetre, copiar i moure's. I llavors m'agradava també aquest paral·lelisme. I és una eina que jo faig servir. I l'humor, a nivell de brainstorming també ho faig servir, o sigui, sempre va en conjunt a tots els projectes que he anat fent. Per mi és una eina quasi a un punt de sobrevivència emocional, i no és només una eina per transmetre un missatge, sinó també personalment de com jo puc treballar amb aquests conceptes, puc pensar en conceptes que potser són molt difícils o molt complexes o molt foscos, d'alguna manera, i com treballar-los emocionalment. I crec que l'humor és molt útil, o a mi em serveix molt, no dic que ho serveixi per tothom, ni és la solució ni res, però que per mi és molt útil, i llavors és com una forma de treball, és un procés de treball que comparteixo.